Soy Josep Espigoler y porto una buena colla de años aquí. Sí, sí. Estoy muy contento de pasar la mi vida prácticamente aquí, fuera de algunos años que he estado por Barcelona, a nivel laboral. Pero a nivel anímico también. Soy empordanés, centro excursionista empordanés, y a Eden, Sargatal per darrere y per davant el sentit de seguir ya un convingui, de company y también de ideas, tirant davant el parc una vegada declarat doncs, no deixar de portar molta gent. El parc l'havien tirat endavant molta gent y per tant convenia que continués així a través de activitats d'educació ambiental. I per tant, doncs, hi han ajudat moltíssims pedagogs, moltíssims educadors de el lleure, gent que s'han format en els esplais, en els escoltismes, en el món també excursionista, i que han trobat aquí molt bones estones d'assajar doncs, com a entusiasmar els joves. No costa gaire, perquè és un espai tan diferent del que acostumes a tenir a casa, que per tant arribar aquí en una zona humida, de cop et quedes com corprès, una mica estranyat i per tant disposat a que t'ensenyin a escoltar, a obrir, a sentir molt els diferents sons, els diferents olors que aquests ambients de zones humides són. Llocs corulls de vida, és fàcil per tant donar-te en compte que el món no només són humans, sinó que aquí se sent plenament doncs, que el món està ple d'altres certs sentiments, amb la seva riquesa evolutiva, amb els seus grups que també se senten feliços, se senten perseguits, amb les seves històries, i això ho pots venir espiant aquí. I a més, si tan sols ho espies des dels observatoris o amb l'escola, sinó que a més hi pots dormir-hi, et poden venir bons i malsons, et sents els companys, et sents picades de mosquits, et sents alguna esgarrinxada, alguna cremada de sol, i van passant els dies i t'has anat de casa. És una aventura fantàstica, una aventura educativa, de creixement. És el que han sigut per molta gent, crec, aquest parc, una aventura de creixement en els moments d'infància i d'adolescència que no s'obliden mai.